Molt bon divendres. Un temps que ja ens porta l'hivern. De fet, avui és el primer dia sencer d'aquesta nova estació astronòmica. També les festes de Nadal a tocar. I a grans trets no tindrem pluges ni núvols importants els propers dies. Ara bé, aquest divendres s'ha despertat amb núvols molt fotogènics i en alguns casos curiosos o misteriosos. Núvols lenticulars. Altocúmulus lenticularis són núvols que evidencien que està bufant el vent a les capes altes de l'atmosfera, uns núvols en forma de plat volador, com els que fotografiava, per exemple, en Manel Serra, des d'Olot, i aquests mateixos núvols fotografiats també des d'Olot per en Xevi Bravo. Núvols que a la sortida del sol han estat molt encesos, semblaven foc. I fins i tot els mateixos núvols que teníem a la nostra comarca es podien veure aquest matí des de la capital de la demarcació, des de Girona. Una imatge d'en Xevi Folgueroles, també d'aquests núvols lenticulars i aplatats, que són símptoma, de moment, de pocs canvis de situació. Per tant, aquest dissabte, bàsicament un temps tranquil. Només al matí, alguns núvols poc destacables al sud de la comarca, núvols que de seguida es desfaran. Tindrem alguna barra de núvols cap a la serralada transversal i poca cosa més. Un temps, per tant, que serà plàcid i amb unes temperatures que al matí seran més baixes que les d'avui, tornaran les gelades en moltes zones de la Garrotxa, però en canvi les màximes del dissabte ben suaus. Despertarem al voltant d'un grau sota zero cap a la Vall d'en Bas, cap a la Vall de Bianya, uns 0 graus a Olot, Sant Joan les Fonts, 2 graus a Besalú, i les màximes entre els 11 i 12 graus de les valls de Bianya, d'en Bas, la zona de la Vall de Llémena, i els 13-14 graus de màxima que tindrem a la zona més baixa del Fluvià. Per tant, una tarda de dissabte molt plàcida. El diumenge, un dia completament assolellat a la nostra comarca, temps molt tranquil i amb unes temperatures estables. Arrencaran el diumenge ben baixes, amb moltes gebrades i moltes temperatures sota zero. A la resta de comarques gironines, el dissabte, de fet també el diumenge, molt pocs núvols, només alguns de despistats cap al Baix Empordà, boires a Osona, això sí, boires gebradores, especialment al matí del dissabte, i una mica de tramuntaneta cap a l'Alt Empordà, especialment a la zona del Cap de Creus. I ja si fem un avanç de previsió cap als dies més forts d'aquestes festes, Nadal i Sant Esteve, de moment pocs núvols el dia de Nadal, alguns a la tarda, poc destacables i bàsicament prims, cap al vespre ja del dilluns i, sobretot, la jornada de Sant Esteve, el cel estarà més tapat, especialment a la zona baixa del Fluvià i cap a l'Alta Garrotxa. No esperem que hi plogui, però el dia de Sant Esteve sí que serà una mica més rúfol, amb unes temperatures que a les nits, sobretot, aniran baixant. El dimecres, noves clarianes, poques precipitacions i unes temperatures que no variaran. Imatges de postal, també, les que hem tingut les últimes hores. Aquesta, per exemple, d'en Josep Maria Costa, des de Sant Sebastià, des d'aquesta zona elevada d'Osona, amb la boirina que teníem les últimes hores, es veu perfectament la capa d'inversió, on queda l'aire fred a la zona baixa i l'aire una mica més tebi en zones elevades, amb millor visibilitat. I aquest aire fred en zones baixes que es tradueix, com no, en aquestes gebrades tan destacables. La Rita Martínez, des d'Osona, des de la Llera del Ter, també ens denota aquesta fresca matinal, aquest fred destacable matinal, que de fet s'ha d'anar repetint els propers dies. Que tingueu unes molt bones festes de Nadal.